principi, ell venia per aquí amb els actes i parlava, havia parlat molt amb nosaltres i tal. Llavors al veure la ressenya, perquè jo no sabia qui era, sabia que havia estat, però no, no al llegir-ho doncs vaig pensar que era, valia molt la pena també explicar una mica, recuperar la història aquesta que està lligada a la transició i tal, que si tenim temps per parlar-ne també estaria bé. I tot, i els criminòlogos que parleu a la revista, jo què sé, tot és molt interessant. Vull dir que per això us hem convidat. Ja està, parleu vosaltres. Moltes gràcies per convidar-nos. Una mica volia que expliquessis aquesta història perquè no sé si l'any passat ja anem fent la presentació de l'anterior número, que va ser molt agradable, no solament molt agradable, sinó que va haver-hi molta participació de tots plegats, en el qual i el debat, pues, d'una manera o altra, va ser enriquidor, no? I bueno, que ens cridessis immediatament per presentar aquesta revista, pues, va ser un goig per mi, almenys per mi. La llàstima és que hi ha companys que no han pogut vindre, per exemple el Sergi treballa per les tardes i és molt complicat fer-lo vindre per explicar lo del Marcelo. Podem fer alguna pinzellada o comentar després el que sigui. I bueno, altres, no sé, la Valèria, per exemple, és un altre dels personatges que participa en el... En l'enciclopèdic, bueno, està actualment està vivint a Trento, a Itàlia, i no pot... Bueno, seria complicat fer el desplaçament per aquest acte, no? Ja buscarem alguna excusa perquè fer-la vindre. De fet, ja estem treballant perquè fer-la vindre en una altra història, però, en fi, de més calado, no? No és que desmereixi això, però si, o sigui, fem viatge des de Trento aquí no és barat. Bé, jo el que queda clar i el que va molt darrere de l'enciclopèdic és la idea que teníem ja de fa anys de tirar endavant la revista, perquè ha passat un any i pico des de l'últim enciclopèdic fins al nou, sempre busquem una temàtica i teníem molt clar que aquesta tenia que ser la vaga de la canadenca, la vaga del centenari, d'una vaga que nosaltres sempre hem estat reivindicant, no solament ara, sinó que ja veníem a través de l'exposició dels anys 20, ja d'una manera quedava implícita, no solament l'exposició de... No solament quedava implícita la vaga canadenca, sinó tot el context d'aquella Barcelona i de les lluites que sempre han tingut, bueno, que han hagut en aquesta ciutat, no? En aquesta ciutat i el seu entorn. I llavors, bueno, que, bueno, per un cantó creiem que es té que donar a conèixer constantment i ens apassiona, no? Creiem que són moments importants de la ciutat que es tenen que donar a conèixer per les lluites, bueno, que tots vosaltres ja coneixeu, no? Ja hem dit que que coneixem bé la majoria de nosaltres, no? I bueno, això és el que ens va moure no solament a fer l'enciclopèdic, sinó a tirar endavant també l'exposició. L'exposició que hem arribat que anem a presentar fa el mes passat al CSIC i que esperem que vagi donant voltes per almenys tota Catalunya, no? I que ruli, los rolos que rule per tota Catalunya i on faci falta, no? Tan català i llavors, però, bueno, és difícil que vagi a un altre lloc, no? Però, bueno, l'exposició enciclopèdica ha anat en aquesta direcció, en recuperar els textos. No solament això, que també hem buscat, diguem, gent de l'Ateneo que sapigués i conegués o estigués apassionada pel tema que tocàvem de la vaga canadenca. I llavors participa un dels, el Paco Madrid, que sempre a la que pot col·labora en l'Ateneo Enciclopèdic, ell ve de València, va vindre a presentar la seva, va fer la seva exposició el mes passat. Bueno, no pot quedar-se sempre a Barcelona. I després un altre dels personatges, un altre dels companys que va participar és el Joan Zambrana, que, bueno, que té bueno, molt treballat el tema del Congrés de Sants del 18, no? I després lo que les nostres petites aportacions, la meva per una part d'aquella Barcelona d'entreguerres, principalment de la Primera Guerra Mundial, i el Carles, que ja parlarà de la seva participació en el...
la seva partició en el tema concret de la vaga canadenca. Després n'hi ha altres, n'hi ha altres treballs en el... Hi ha altres treballs en el tema que és els criminòlegs i els criminòlegs. Bueno, és un treball molt interessant, molt apassionant. És com aquesta gent des de França, bueno, l'entrevista va dirigida al treball que estan fent ells des de França, recuperant la memòria potser de la gent que estava en les brigades internacionals, més que en les brigades internacionals, sinó els internacionalistes que van participar a la Guerra Civil, que està, bueno, en la Revolució, bueno, com vulgueu dir-ho, que van participar en les columnes llibertàries, no? I ells, d'un filon, bueno, veuen i miren tot aquest, tenen una visió molt àmplia, un treball molt interessant de lo que, bueno, de lo que han aconseguit i han anat traient en la seva, en el seu, des de Lyon, penso que viu ella, la Martilé viu a Lyon, ha anat rebuscant per tota França, anant recollint bueno, tota la informació que té de la gent sesgada per tota França, recollint, interrelacionant les persones, que no és fàcil, o les famílies, que no és fàcil, i bueno, en l'article ho explica una miqueta, no? Bueno, que és interessant, i el seu últim treball, que és a Zaragoza o al Charco, que és un article molt... Bueno, a mi em va sortir... És un llibre molt... que han tret en francès i que esperen que es tradueixi al castellà per poder-lo difondre, no sé, com a mínim a Aragó, no? Perquè a Zaragoza o al Charco, i és tot un acudit, i bueno, ja el d'allò ho ha explicat, i bueno, jo no sé, és millor que ho llegiu, ja que hem portat enciclopèdics per tots, però és un, és un, és un, és una història que molts dels llibertaris de l'època ho tenien molt present, i a Zaragoza, si no arriben a Zaragoza, iran al Charco abans d'anar, de creure en Déu, no? Una cosa d'estes semblant, no? Bé, i després n'hi ha dos articles, del Marcelo, que és un company que estava en l'Ateneu i estava obsessionat, un company que va participar en les plataformes anticapitalistes del seu moment, els anys 70, que va estar ajudant el Jean-Marc Rullan, per exemple, l'altre dia, a l'acte que va haver-hi del Puig Antic, el va recordar perquè era un dels seus enllaços del moment. El Marcelo no és que fos un home de les pistoles, com podia ser el Jean-Marc, però sí era un home que servia per les interconnexions que poguessin tindre pels pisos francs i coses d'aquest tipus de l'època, al mil, i bueno, i a part de tot això de la propaganda de com distribuir la premsa de l'època i bueno, el que feien ells, no? els fullets que feien i aquestes històries, no? I com, bueno, va ser un xoc. El Marcelo sempre estava molt il·lusionat en arribar a veure el nou Ateneu Enciclopèdic, sé que passava per aquí, estava molt il·lusionat, però bueno, no ho hem aconseguit, però bueno, espero que el Marcelo, almenys el seu fill, es va fer soci de l'Ateneu Enciclopèdic a partir de la disfunció del pare, perquè tenia, bueno, tot, arriba un moment en què tothom té deficiències de tot, i el Marcelo també tenia deficiències respiratòries, no sé quina malaltia exactament tenia, però que... Bueno, sí, tenia una qüestió cardíaca. Com una de les sí, que van fer, va sí. Vindre amb la mascareta, o sigui, venia, sí. Perquè feia il·lusió seguir la ruta, sí. Però venia amb... Sí, sí, màcies. Tenia problemes de respiració, és veritat. No, però... Bueno, això és aquest recordatori, ja feia molts anys, bueno, feia molt... El Marcelo feia molt temps que venia a l'Ateneu, ajudava, venia els dimarts, com a mínim un dia a la setmana venia i classificava les... Era el meu
de Johnson no, no era de la vella fornada, era el home que es dedicava a classificar les coses velles. Jo continuo classificant a l'Ateneo en plan com antigament es feia, i altres ja fan altres històries més, més digitals. Però el, era el meu, el que em recolzava a mi ordenant el desastre que sóc jo, intentava ordenar el meu caos. Bé, ara això queda pendent, no sé qui ho farà, però està pendent allí, queden piles i piles per ordenar aquestes històries. Bé, i després està, hi ha un article dedicat a... hi ha un article de la Valeria i meu dedicat a Dieter Gebauer. Dieter Gebauer era el company que, avui que he vingut per Gràcia, sempre quan vinc a Gràcia, ja feia temps que no venia a Gràcia, però quan vinc a Gràcia tinc que recordar mis anys de Gràcia i de la República Independiente de Gràcia i els meus anys en Diego Camacho, no? En Abel Paz i tot el que en la calle Verdi, en Pensión Verdi 106, primero, cuarto y después primero. Y bueno, totes les històries que allí anem a viure i conviure i bueno, allí anem a fer de tot, no? I bueno, bueno, el Dieter era el personatge que els últims moments de vida, de, bueno, els últims anys d'Abel Paz es va dedicar principalment, era un company llibertari anarquista suís, con possibles econòmics, era geòleg, un geòleg important de la Universitat de Suïssa, amb uns ingressos importants, i es permetia el luxe de poder-lo portar per tota Europa, pues, bueno, a cuerpo de rei, no? A mejores hotels, no dic a los mejores hoteles, però sí portar-lo per presentar el llibre de l'Abel Paz a Polònia, Alemanya, jo què sé, tots aquests puestos, no? Aquest el Dieter, pues, també també va col·laborar i molt en l'Ateneo Enciclopèdic, per exemple, indirectament, quan feia falta alguna d'allò, pues, feia alguna aportació econòmica d'aquelles subterrades, no? Per exemple, comprava un ordenador i el pagava i sense cap... No li representava cap despesa important i coses d'aquest llibre. De fet, a mi em va pagar algun dels llibres que jo he publicat, me l'ha arribat a pagar ell. Bé, aquest també ens ha deixat recentment, quasi per sorpresa, en un arrebato d'aquests que últimament n'hi ha, d'aquells que t'assabentes en 15 dies d'antelació, i bueno, que ens invita a sortir corrents i viure en intensitat, i poca cosa més, no? I després, n'hi ha un, com sempre, últimament mancaven els poemes, últimament no hi havia masses poetes per l'Ateneo, no corren en aquest moment. Anem a publicar un poema de la cançó del Juan Paredes Manot, Chiqui. Del Chiqui, no? Aquell viento de libertad que em va semblar que era... Bueno, que per mi m'encanta i me sobrepassa, no? I, bueno, en l'enciclopèdic més o menys és aquest el seu contingut. Si voleu, parlem més de la vaga de la canadenca, de tot el que representa la vaga canadenca, els 100 anys aquests de lluita, i si cal lluitar més o qual lluita menys, o no sé. Després també n'hi ha, bueno, n'hi ha una espècie d'editorial que afirmen els amics de... que en tot cas ja parlarà d'ell, que és un article, bueno, que crec que és força interessant, que posa en qüestió aquests últims temps de l'Ateneo Enciclopèdic. I jo me callo i, en tot cas, que parlin els després i després parlem tots, no? Si voleu explico això i nos metemos en la canadenca directa, no? Vale. Si explico. Aquest editorial, una mica així signat com col·lectiva i anònimament, de gent que... Pues que no fa molts anys que estem a l'Ateneu Enciclopèdic, o que fins i tot no...
no acabem d'estar, algunes persones no estan al dia a dia, però que fa just ara 4 anys ens vam mobilitzar pel tema d'aconseguir un local per l'Ateneu Enciclopèdic i bueno, pues han passat 4 anys, vull dir, fa 4 anys estàvem també en època preelectoral, si és que alguna vegada no estem en època preelectoral, i bueno, després de fer una campanya que bueno, pues activar tots els suports, que en realitat és recollir el que ells han cultivat durant molts anys de suports i de solidaritats i d'entendre que és una reivindicació històrica. Doncs, més enllà d'això, no? de mobilitzar gent, de que tothom en parlés, de sortir en mitjans, semblava que per primera vegada, o no per primera vegada, però bueno, hi havia la possibilitat de que hi hagués un local concret que es convertís en la seu de l'Ateneu Enciclopèdic. I bé, de fet, justament fa 4 anys, quan encara estava acabant l'Ajuntament del Trias, estàvem a punt de signar un conveni amb dos locals que no eren ben bé el que se'ns havia promès encara anteriorment un altre govern, en aquest cas socialista, però bueno, que semblava una manera de, va, sortim d'allà i comencem a fer de l'Ateneu, no només del centre de documentació, sinó també de l'Ateneu. Estava el conveni redactat, el local tal, van arribar les eleccions, i al cap de 4 anys, aquí teniu la crònica llarga, si la volíeu llegir fil per randa gairebé pornogràficament sobre com d'estúpides poden ser les institucions, però bàsicament és això, 4 anys després seguim tenint, bueno, si hem signat algun paper més i hem anat a moltes reunions i suposa que el mes que ve, el mes de maig, haurien de començar unes obres que ens duran a què, si tot va bé, que jo no me creo nada, a finals d'any doncs tinguem un local provisional al carrer Reina Amàlia on podem engegar un Ateneu pròpiament, no un centre de documentació, perquè el centre de documentació seguirà estant al passeig de Sant Joan, sinó un Ateneu. Vam fer algunes reunions per començar a veure com seria aquest Ateneu, sobretot doncs, buscant la complicitat de gent principalment de l'entorn del barri del Raval, però no només. El que passa és que quan vam veure que aquest procés, que en teoria ja hauria d'haver acabat fa 6 mesos, doncs es anava dilatant, vam dir, bueno, parem, perquè al final està molt de temps parlant sobre un projecte que no s'acaba materialitzant, al final potser és que gairebé contraproduent, no? Perquè es va barallant abans de gestionar la veritat d'un Ateneu. I llavors així, a llarg termini, el que hi haurà és que en principi, a Can 60, aquesta casa fàbrica del carrer Riereta, doncs serà com la ubicació definitiva on realment podran estar junts algun dia, aquí ja no m'atrevo a parlar de fetges. Podrà, o sigui, hem vist molt planos, hi hem parlat amb molts arquitectes, ja ens han fet molts powerpoints, però físic no tenim res. On realment s'ajuntaran el centre de documentació i l'Ateneu Enciclopèdic en un sol espai contigu, o sigui, en un sol espai, i que ja seria, doncs, on seria ja definitiu aquest retorn de l'Ateneu Enciclopèdic al barri del Raval després de l'espoli de l'any 39. És el que expliquem així, una mica pornogràficament, perquè quan et pregunten és com una història molt llarga d'explicar, però com pot ser que 4 anys més tard? Si algú vol saber, aquí té el detall. No és especialment interessant i ja us he explicat al final, no té massa res. I només comentar que mentre seguim al passeig de Sant Joan fent aquestes tasques del centre de documentació, que bàsicament és recatalogar, modernitzar una mica el catàleg, la veritat és que més o menys s'està apropant gent que un cop a la setmana o així, o cada 2 setmanes, o de tant en tant quan pot bé i remenem caixes, que és algú que recomana a tothom, si us agrada la història i anar a tocar coses i no només, no sé, fer recerca d'un tema concret, sinó obrir una caixa i aprendre de lo que te salga allí, que igual hi ha un fanciner dels anys 80 o dels anys 70 o de la clandestinitat o de la guerra o del segle XIX, si és, no sé, en aquest sentit és algú molt tal, i que curro tenim per molts anys. O sigui que si algú té ganes d'animar-se, ja estem els dimarts i els dimecres a la tarda. I que també ens permet trobar documents que ens han servit per fer aquesta expo, per il·lustrar la revista sobre el tema de la Canadenca. I si voleu passar amb el tema. Sí. Ah, no, espera, sobre l'expo de la Canadenca, que ho he dit. A partir del dia divendres, no aquest divendres, sinó el següent, dia 12, s'inaugura la feia, ja la Joaquín Costa, la CNT, que estarà poquets dies, estarà, és com cap de setmana llarg, d'un divendres fins al dimecres, i que el dia 12 es farà un acte així per inaugurar, que explicarem, imagino que us sembla el que explicarem avui, però hi haurà l'expo allí de Cuerpo Presente, que malauradament em temo que aquí no hi no, cap. Però 20 metres. No, és que són 20 metres, jo crec que no entrarà. I després al maig estarà a la Flor de Maig, al Poble Nou. I més coses que sortiran, però així que sàpiguem dates, de moment hi ha aquestes dues.
Bueno, si voleu parlem una mica de, sí, de la canadenca, que és el tema principal del dossier de la revista. No explicarem ara com va ser la canadenca perquè ja ho sabeu tots, i a més està molt bé perquè hasta els diaris burgesos han tret el tema de la canadenca, d'articles per tot arreu, a totes les revistes i tal. Després parlaré que hi ha un tema que no es parla molt de la canadenca precisament als diaris. Però bueno, la idea a l'Ateneo d'aquest dossier era per una banda donar a conèixer aquest fet tan important, no? Que el que va significar els seus precedents, la vaga en si i també les conseqüències que van ser pues, bastant durilles per moviment obrer a conseqüència de lo que va passar amb els guanys que es va fer amb el tema de la canadenca. Per tant, el que es tractava amb el dossier també era de fer una reflexió sobre tot això. O sigui, només quedar-nos amb la cronologia de lo que va passar, sinó també una mica reflexionar sobre tot això. En aquest sentit, pues, hi ha un article que parla, o dos articles que parlen dels precedents, un que parla d'un fet tan important com va ser el Congrés de Sants de l'any 18, i no sé si és el Paco Madrid que parla ja del local, exactament, que són les conseqüències que tindrà nefastes pel moviment obrer, entre altres, per no tirar més enllà i començar a parlar de l'època que en diuen del pistolerisme. No? Sobre els precedents està interessant reflexionar en aquest sentit sobre quina era la situació del moviment obrer en aquell moment. Pensem que algunes de les tàctiques del moviment obrer, en aquest cas de la classe obrera, perquè sempre hem de distingir, ja ho sabeu, entre moviment obrer i classe obrera, les tàctiques de lluita que van sortir del Congrés de 1911, que era poca cosa podia fer a la classe obrera en aquell moment davant de la repressió que hi havia, i llavors les tàctiques eren bàsicament el boicot i era la vaga general, que aquesta, la vaga general, ha estat la més utilitzada durant tot aquest temps. Però només acaba aquest congrés del 1911, bueno, va quedar clausurada, tancada el sindicat de la CNT, i entre l'11 i el 15 va estar la clandestinitat, i per tant bueno, va continuar funcionant però no va poder portar a terme tota la lluita que volia portar de la que havia sortit d'aquest congrés. Entre altres coses, també era important saber que s'havia tret o s'havia acordat el tema de l'apoliticisme, que va ser molt important perquè fins llavors molts sindicats encara estaven a les cases del poble que havia fet el RUS, i per tant una de les coses que es va dir, bueno, sortim ja d'aquí, el moviment obrer per si sol és suficient per fer la revolució, no necessitem per res a la classe política. I l'altra tercera cosa que va sortir important és l'acció directa. L'acció directa no entesa com a ràpidament la burgesia va interpretar, que era la força, el vandalisme, etc., sinó l'acció directa que va sortir d'aquest congrés era negociar amb la patronal directament, sense intermediaris, sense les comissions mixtes, sense que el govern se fiqui al mig, fins a l'exèrcit s'havia ficat en qüestions d'aquestes. I per tant aquestes tres coses són molt importants que surten del congrés de l'11. El 15, que és quan torna una altra vegada a sortir de la clandestinitat, se torna a posar en marxa novament tot això que s'havia dit a l'11. I és un moment, entre el 15 i el 17, és un moment important d'expansió on el sindicat CNT comença ja a lluitar dintre de les fàbriques amb totes aquestes premisses que havia fet d'aquest congrés. No? El tema que no s'ha parlat, que us deia abans, dels diaris i que tampoc en alguns articles del moviment i tal tampoc s'ha parlat molt, és de la repressió al moviment obrer. Perquè clar, hem de tenir en compte quina era la situació que vivia el moviment obrer en aquell moment. Uns contractes que no eren ni contractes, era una precarietat que podíem riure del que està passant avui, tot i que no podem riure perquè avui en dia també és molt precari. No? Treballaven entre 12 i 14 hores.
te podien acomiadar en qualsevol moment, no hi havia drets laborals de cap tipus. Te humiliaven constantment, els contramaestres que estaven a les fàbriques, era una humiliació constant. Si te feies de la CNT, te tiraven fora, o sigui, no podies pertànyer a cap, no a la CNT ni a qualsevol altre sindicat, o sigui, la sindicació per la patronal era tu aquí ja no entres més, no? Però no només això, sinó que a partir de la repressió que va significar que cada vegada el moviment obrer, la classe obrera, agafava més força, doncs va intervenir la policia, l'exèrcit, etc., etc., per exemple, amb persecucions als obrers que estaven sindicats, detencions, tortures, la llei de fugues que ja havia que es va aplicar, que ja s'estava aplicant molt abans del Congrés de Sants, ja s'estava aplicant, ja sabeu, no, lo que és la llei de fugues, el fitxero Lasarte, que també era molt important perquè d'aquí sortien informació per detenir a diferents sindicalistes, la gent que, bueno, en aquell moment les cotitzacions no és com ara, sinó que hi havia un que anava pels les empreses a agafar les cotitzacions, i aquests que anaven a fer la cotització, que era com una feina, es quedava una petita part de perquè feia aquesta feina, sembla ara difícil d'entendre, però era així. Però estava prohibit. No, però es feia, sí, es feia. Estava prohibit. Bueno, no podia. No podia fer-lo, llavors mataven aquests tios, o sigui, no els detenien i els mataven i els treien els diners, o sigui, de les cotitzacions. Vull dir que la repressió era terrible, i en aquesta situació s'arriba a l'any 17, que la CNT conjuntament amb la UGT proposa de fer una vaga general, no una vaga revolucionària, una vaga general, perquè hi havia, arrel de la Primera Guerra Mundial, havien pujat els productes de primera necessitat, els salaris havien baixat, vull dir, eren salaris de misèria, i que no es podia pràcticament ni menjar. Hi havia tres problemes molt grans, que era el pa, el gas i el lloguer, que són de les coses que més es queixaven el moviment obrer en aquell moment, no? I aquesta vaga general, que es va perdre, no va funcionar perquè va haver molta desconnexió amb la UGT, la CNT i UGT no se van entendre, perquè cadascú en realitat tenia una manera diferent d'entendre cap a on es tenia que anar. Va servir a la CNT per saber que, o sigui, per veure la debilitat que en un moment donat va tenir l'Estat respecte a aquesta vaga. Ja sé que tota la historiografia diu que és un fracàs, vale, molt bé, però d'aquí es va aprendre molt. Fixa't que sí, es va aprendre que a partir d'aquí l'afiliació a la CNT va anar, bueno, els sindicats constantment estaven plens i plens de gent que venia a afiliar-se. Tot i que estava prohibit als treballadors d'estar afiliats a les empreses. Aquesta vaga és important, té la seva importància perquè a partir d'aquí comença, ja havia començat a l'any 16, a donar-se compte que l'estructura que tenia el sindicat d'aquesta manera no podia funcionar tal com era. M'estic referint a que hi havia molts sindicats d'ofici. Sindicats d'ofici a diferents barris, o sigui, diferents barris de Barcelona, hi havia, per exemple, els guixaires, doncs hi havia Gràcia, hi havia Sants, hi havia tal, inclús en algun barri hi havia dos o tres. Clar, havien diferències entre ells i d'aquesta manera era bastant ineficaç a l'hora de lluitar per aconseguir una sèrie de millores. I en aquest sentit, això ja va sortir sobretot del metall i de la construcció, que eren la fusta també, que eren els sindicats més importants, d'intentar fer que totes les societats d'ofici es fessin en un sol sindicat, val? I aquest sindicat, que després es diria l'Único, que vosaltres ja sabeu tots, es basés més que res en la solidaritat. És a dir, que si qualsevol un sindicat d'aquests on estaven units ja en funció de la indústria o del ram fos la força principal de lluita tots junts a l'hora de reivindicar unes millores per a la classe treballadora. És a dir, ja no estarien cadascú lluitant per la seva compte, sinó que tots junts seria un sindicat que podíem dir que és solidari, perquè la vaga de la canadenca
Més que una vaga reivindicativa, a mi em sembla una vaga solidària. Jo és el concepte que ve de les lectures que he anat fent, i és reivindicativa, s'aconsegueixen unes coses molt importants, per exemple la jornada de 8 hores, d'acord, però la solidaritat que es va crear durant la vaga de la Canadenca és per mi el factor més important, no sé si estareu d'acord o no, a l'hora de... Hi havia escritat que llavors hi havia una cosa que ara no pot ser, que era la vaga de solidaritat. És a dir, van començar l'empresa de la Canadenca a fer la vaga, després es va ajuntar tot el sindicat únic de l'aigua, gas i electricitat, però després altres sindicats i altres rams van fer vaga solidària. Es podia fer la vaga solidària. Avui en dia això no està permès. Vull dir que, a no ser que Comissions i UGT convoquen una vaga... L'estatut contra la vaga. Sí. No, o sigui, tu ara... no sé, els de la fusta fan una vaga i tu treballes, no sé, de lo que sigui. De telemàrqueting, diguem. De telemàrqueting. I no te pots afegir a la vaga solidària. O sigui, te poden acomiadar ràpidament de l'empresa. Llavors, en aquell moment sí que es podia fer la vaga solidària. Estava permès la vaga solidària, ara no. Fixa't, la de drets que hem anat perdent amb els anys, no? Ara, si els grans sindicats estatals, com UGT i Comissions, fan una vaga general, llavors sí que està permès que tu facis la vaga i te descompten el dia de vaga i punt, s'ha acabat, no? Ara m'he perdut, no sé on està. La vaga solidària. La vaga solidària. Sí. No, la vaga solidària penso que és molt important perquè cada dia reunien tots els sindicats, estaven coordinats, feien el tema de les tàctiques i el tema de la coordinació. I, a més, funcionava per barris. És a dir, aquí podíem parlar, que Manel d'això ha parlat moltes vegades, de la societat paral·lela que hi havia en aquell moment, que ja funcionava i que va anar funcionant fins al 19 de juliol del 36, on els barris funcionaven també a l'hora d'una vaga solidària. Per exemple, fent el ranxo, una cosa que es deia el ranxo solidari, que era, clar, com no es cobrava durant tot el temps de vaga, i aquella vaga de la Canadenca va durar 42 dies, la gent no tenia ni per menjar. I aquest ranxo solidari que es feia als barris era una cosa que era molt, molt important. És un exemple, però vull dir que va funcionar tota la ciutat en aquest sentit, ciutat i també als voltants de Barcelona, també va funcionar aquesta manera d'actuar des del punt de vista solidari, no? Des del punt de vista de que sobretot el menjar no faltés a ningú, no? I això, clar, tot això, ara no entrarem a explicar el que va ser la vaga, però és important tenir-ho en compte perquè aquesta manera de funcionar l'organització dels sindicats únics va aconseguir una sèrie de millores que, tal com estaven funcionant abans, era impossible portar-les a terme. Les conseqüències, i acabo, per no estendre'm molt, les conseqüències d'aquest triomf de la classe treballadora respecte a aquesta vaga solidària va ser que la patronal va dir, hòstia, què passa aquí, no? I llavors ells també van fer el mateix com el sindicat únic, van crear la federació de patronal també per rams, no? Una manera d'estructurar-se també, que llavors, com van veure que la vaga de la Canadenca per si sol ells no podien, van recórrer a l'Estat, van recórrer a l'exèrcit, que per exemple la vaga de la Canadenca, l'exèrcit, quan es va militaritzar una de les vegades, van posar-se als llocs que estaven els treballadors, no? fent el d'esquirol, per dir-ho d'alguna manera, no? La conseqüència va ser que la patronal davant de la CNT i del triomf de la CNT va treure el lockout. El lockout va significar que durant l'any 19 i molt després de la vaga de la Canadenca, a finals del 19, aquest lockout que va durar molts i molts anys va significar molta misèria per la classe treballadora. Una cosa espectacular, no? I a part d'això, com tampoc van veure que això podia funcionar per restar força a la CNT, que a partir d'aquí era el seu enemic,
perquè el que va ser la canadenca va ser un pols molt important entre la CNT i la patronal, sobretot per reconèixer que el sindicat era suficient per negociar unes millores salarials o unes millores socials, no? I clar, després del lockout va venir tota l'època que el Manel ens ha informat, sobretot a través d'aquell llibre de l'efervescència social i tal i qual, i en l'època del pistolerisme. Van començar a contratar matons, van començar a fer-los una paga al sometent, i tot això va portar moltes morts al moviment obrer, a la classe treballadora, al sindicat, a la CNT, i clar, d'alguna manera es tenia que defensar, i d'alguna manera va contrarrestar els grups d'afinitat, totes aquelles morts, tortures, detencions, llei de fugues, etc, etc, i tal. Tot això, com ho han pintat la historiografia oficial? Pues, clar, que la CNT i l'anarquisme ja sabem, no? Són els que tenen les bombes, els que tenen pistoles i tal, igual, però amaguen sempre tota la part de com funcionava un engranatge que funcionava l'Estat, la policia, el sometent i els matons i el governador civil. Tot era un engranatge que estava perfectament ideat per acabar amb el moviment obrer. I no va poder, perquè com aquesta societat paral·lela que hem fet abans era la que funcionava al marge de la societat burgesa, va poder continuar cap endavant amb els ateneus llibertaris, amb les escoles racionalistes, amb moltes qüestions socials i reivindicatives, que això és el que va donar força al moviment revolucionari per arribar al 19 de juliol. No? Bueno, no, si volem parlem una mica de tot això, no? Però crec que la reflexió ens té que fer pensar que si volem portar-la avui en dia, pues, que d'alguna manera ens hem d'organitzar una mica diferent a com estem, perquè si no no aconseguirem tampoc, no som eficaços a l'hora de contrarrestar tota la merda que ens ve a sobre per part de l'Estat, per part de la patronal, per part de... En aquest cas el món ha canviat molt, clar, abans parlàvem de coses molt locals i avui parlem del capitalisme, parlem del globalisme, parlem de la multinacional. Vull dir que és una lluita a nivell mundial, no? Ja no és una lluita tan com la tenien abans. No? Una és que n'hi ha un altre dels articles, que n'hi ha un article sobre la vaga canadenca en esperanto. Que n'hi ha un company a l'Ateneo que en sap i en parla, i que ara haurà un congrés a Barcelona sobre esperanto, i que bueno, esperem que en el pròxim local de l'Ateneo puguem obrir una secció d'esperantistes i tirar endavant, com a mínim, intentar aprendre una mica més tots plegats. No? L'altra cosa, ja que hi ha entrat en profunditat en el tema de la vaga de la canadenca, no cal, jo destacaria, voldria destacar dues coses aquí, i que una seria lo de la censura roja, i lo de la censura roja, i tal com l'altre dia ho va explicar el Paco Madrid, a veure si us he reflectit. Que parla del paràgraf aquí, que és molt bo. Ho explica molt bé en Paco Madrid. Pues, entonces, mentre el busques, explico l'altra cosa, que és sobre el lockout que presenta la patronal al Nadal de 1918, és un lockout amb molta mala llet, en el sentit de que és el mes de desembre, o sigui, les festes de Nadal, el que vol la patronal és fer patir el moviment obrer català, fer-lo patir en les festes nadalenques de qualsevol indret, no? Bueno, d'aquestes festes, no sé com eren l'any 18, però m'imagino que també la gent tenia alguna certa alegria per arribar a les festes de Nadal i de Cap d'Any, i dels reis, no sé si arribàvem als reis o no sé si a quin nivell arribaven, però sí, el lockout el presenten en aquelles dates, no? tot aquell mes, i el mes de gener la patronal fa el lockout, un lockout que significa paralitzar tota Barcelona també, la paren ells perquè la gent no tingui que menjar. No? 300.000 famílies, que no és...
Sí, per posar una dimensió, 300.000 famílies amb una Barcelona que era molt més petita que ara. Ja, pues, però... això és, bueno, això és una dada a pensar. I després, una altra de les coses que no recull això, i és que ja en aquell moment, en el mateix moment que n'hi ha l'Holocaust a Barcelona, apareix per primera vegada una espècie de PA, que és la Unió de Defensa d'Inquilinos. Apareix en aquell moment la Unió de Defensa d'Inquilinos, en la qual es planteja de que per intentar defensar bueno, la gent que, clar, si no té possibles, no pot pagar, no? I que no siguin desnonats i tota aquesta història, no? I darrere de tot això, darrere d'aquesta iniciativa, hi ha llibertaris importants que algun dia mereixeria fer algun estudi sobre ells, que és com, per exemple, Albert Carcí, el geòleg Albert Carcí, de que Eduard Masjoan tant parla de que era un dels, bueno, un dels llibertaris més geòleg, de lo més interessant que ha parit aquest país, i el seu germà, no? Aquests dos són un dels impulsors d'aquesta Unió de Defensa d'Inquilinos, que després no té el recorregut que podríem esperar, però que sí que té l'intent de parar el xoc que representa tindre que pagar en un conflicte social o en un moment de local, parar com a mínim els lloguers de la gent que estava afectada pel tema. I després lo de la censura roja, sí. Lo de la censura roja. Explicant també que era una mica, no? Vull dir, a banda de l'acció, diguéssim, de la vaga, tan... Clar, això no m'ha explicat, no? O sigui, justament, estem parlant de centenaris, fa 100 anys exactament, el 4 d'abril del 1919, ja s'havia acabat la vaga de la canadenca, vale? Acaba el 17 de març amb el pacte, diguéssim, que es compleix parcialment, d'alliberar els presos, de readmetre els acomiadats i d'admetre una sèrie de reivindicacions, entre les quals està les 8 hores, que trigarien temps en estendre's. I llavors, el dia 24 de març comença una vaga general, que dura, diguéssim, es considera que a partir del dia 2, que suposo que és un dilluns, dia 2 d'abril, estem a dia 4, ja la gent es comença a reincorporar al treball, perquè bé, per la via de la repressió, la vaga general no és el que s'espera ser, i llavors s'inicia un altre cicle de vagues parcials en tots els sectors, vaja, continues, fins al local del novembre. Però una altra de les accions que es fa és aquesta censura roja, que consisteix en que els treballadors de les arts gràfiques, en els principals diaris de la ciutat o en tots els diaris, quan veuen, quan els arriba una notícia que han de linotipar i fotre la caixa, imprimir, i que el contingut els sembla que no és correcte, que és contrari als seus interessos com a classe, que està esbiaixat, que en definitiva que no els hi sembla bé, allò no surt. I ho fan sistemàticament a tots els diaris de Barcelona. I això du a que, bueno, això du a un lockout, és a dir, que els principals diaris de Barcelona, per suposat que era La Vanguardia, així per tenir el referent de que Pablo són els periòdicos, així de tirada massiva, bueno, la Soli també era massiva, la premsa burgesa, decideixen tancar, deixa de sortir durant unes setmanes. I quan tornen a sortir fan un escrit queixant-se que no pot ser, és antidemocràtic, que els treballadors en censurin, no sé què. Llavors el que explica el Paco Madrid és que en un diari, que, en la revista Espanya, que la funda l'Ortega i Gasset, però que en aquell temps estava dirigida pel Luis Araquistain, que segurament és qui escriu aquesta editorial, bueno, parla d'això, no? Aquest tema de la censura roja i de la reacció que ha tingut la premsa. I almenys hi ha un fragment força llarg, us llegeixo el fragment final de l'editorial, diu: receta final respecte a les queixes que fa la premsa d'aquesta censura roja. Si la prensa no quiere sufrir en lo sucesivo la censura roja, no tendrá más remedio que rebelarse también contra la censura negra. Para liberarse de la coacción obrera contra la libertad de sojuzgar, para librarse de la coacción obrera contra la libertad de sojuzgarse a los gobiernos, los periódicos tienen un medio fácil: ser libres espontáneamente por libérrimo impulso. Es decir, que si os queixeu de la censura obrera, queixeu-vos també de la censura governativa, que és la més abundant. De fet, si mirar els diaris de l'època, hi ha pàgines senceres amb plaques ratllades perquè la censura no ho permet, no? I clar, contra això no fan un tancament.
I això la censura roja, que és un tema interessant. I bueno, que va estar 3 setmanes que no havia premsa a Barcelona, no? Tres setmanes que no va haver-hi premsa a la ciutat de Barcelona. Ara n'hi ha censura roja. Bueno, no cal contestar. No, només amb els hackers, no? Ara no. Bueno, pues aquest és més o menys l'enciclopèdic, no? No sé. Si voleu dir alguna cosa sobre el que hem parlat... Per una banda, parlant d'ara, parlant de la transició, a dins del moviment llibertari hem patit o hem viscut discursos molt grandiloqüents, no? De que anàvem a fer la vaga general revolucionària demà, que criticàvem el reformisme d'altres organitzacions amb discursos superrevolucionaris, que quan deia algú defensava la república, per exemple, nosaltres volem l'anarquia ja! I aquests discursos quedaven en el buit, no? Quedaven en que un contenidor es cremava o tal. I llavors la part importantíssima, que és la que fonamenta qualsevol acció, que és la de crear organització i crear focus de solidaritat, això semblava que era reformisme. Recordo que als anys 70 els intents de fer, per exemple, cooperatives, en els ateneus es van intentar, no van aconseguir consolidar ninguna d'aquestes coses. En aquest sentit, i vull explicar que aquí a l'Ateneu hem començat a fer els... Bueno, no, portem ja un fort temps fent els vermuts solidaris. Els primers eren per qüestions repressives i ara també els fem pel tema laboral, un fet ja tres, i que aquest model seria un model que s'hauria d'anar exportant a altres llocs perquè permeten, una, la gent es troba, la gent parla, es coneixen els conflictes, se'ls dona difusió i es treuen uns diners que són fonamentals per poder suportar moltes coses. Aquest model de solidaritat seria el que podria permetre que després diguem que fem la vaga general o com el que sigui, però si no tenim aquestes estructures mínimament muntades, l'altre moltes vegades és fer focs d'encenats. I vinculat a aquest tema de la solidaritat, volia parlar del tema de la dona. Durant les vagues aquestes dels anys 20 i tal. Poca cosa hi ha recollit, i a mi em sap molt de greu perquè la meva àvia parlava molt d'això. Però clar, jo era molt jovenet i no se'm va poder fer-li una entrevista ben feta. Però jo volia aportar dos elements. Un era que la besàvia, clar, no treballava, tenia 9 fills i ella no treballava en sortida comida. Treballava portant la família, no? Llavors una de les coses que feia és que al terrat de casa tenia conills, pollastres, tenia totes aquestes coses. Això durant les vagues, els locaus aquests, l'àvia en parlava, era fonamental per alimentar a meitat de veïnat. O sigui, que aquella gent que estava fent després la vaga, anava a la manifestació, que després els coneixem, que han sortit als mítings, als no sé què, o a la Sol i tal, menjava perquè hi havia la dona que estava criant el conill al terrat de casa i que després posava l'olla, que explicava l'altre, posaven una olla al mig i tothom anava agafant de l'olla. Aquestes xarxes de solidaritat al voltant de les dones, que, per exemple, quan al local, la meva àvia, clar, els homes no podien anar a treballar a fàbrica, però a la nena sí que la podien posar a servir a casa de la, que deia la meva àvia, la madame Estropajo, que hi havia un cura que li tocava el cul. Però que això permetia a la família poder subsistir i poder tirar endavant la vaga. El tema de la dona és un tema que no hi ha recollit res, i jo penso que aquestes petites coses, com ara això que estic explicant, li donen una miqueta la sospita que hi havia un paper importantíssim a nivell de barris, a nivell de petites comunitats de veïns, que van permetre aguantar tot l'edifici. I no era la gran religió de la revolució, sinó que eren aquestes petites coses les que permetien que després el moviment creixés i s'enfrontés realment contra l'Estat i somiés una transformació revolucionària. És que el ranxo solidari era això. Era una mica això que tu estàs dient. Suposo que d'aquí, d'aquestes coses que tu dius, és on sortia una mica el ranxo solidari. El paper de la dona a tota aquesta època, entre el 17 i el 20, jo crec que està per fer aquest estudi. Per exemple, una cosa que hi ha que tenir en compte és que un dels sindicats més importants que van ser solidaris amb aquesta vaga de la canadenca és el tèstil, el sindicat del tèstil. I el sindicat del tèstil, el 80% dels treballadors eren dones. Van ser molt actives durant aquesta vaga. I això ja pensem que és el 80%
de dones que treballaven en aquest sindicat, que va ser un dels sindicats importants que van estar en aquesta vaga de la solidària de la canadenca. Això que tenen en compte. I després el tema de la crisi de subsistència, les dones que van fer una sèrie de manifestacions respecte al pa, per exemple, el tema del pa, o el tema que no tenien carbó per escalfar els pisos aquests de merda que tenia la classe obrera, també van jugar un paper molt important. I el paper de la dona aquí està menys tingut, o sigui, no s'ha estudiat molt aquest tema. Jo crec que és un tema pendent. Estava la meva àvia a Sant Pau, l'havien operat i tal, i vaig anar a veure-la, allò que no saps què explicar-li, no? I li dic, mira, ara els forns obriran els caps de setmana. I la dona va agafar una emparellada, diu, però Xavier, no saps el que ens va costar que els treballadors forners poguessin tindre festa. O sigui, li vaig donar un disgusti. O sigui, clar, darrere d'això, no sé quantes coses no li vaig preguntar jo a l'àvia en aquell moment. I això és el que em fa ràbia, que aquestes preguntes que no hem fet i no hem pogut resoldre. Bueno, en això n'hi ha moltes històries en el sentit... Bueno, n'hi ha el que ha fet el Toni Álvaro en la petita col·lecció recollint la vaga de 1918, no sé. Després parlar de la subsistència, lo de les vagues de subsistència que va haver-hi pràcticament durant tot el que és la Primera Guerra Mundial. El 16 com a mínim va haver-hi una. Després, el 17... El 17 va haver-hi la vaga general, però el 16... I el 18 també. I el 18 va haver-hi la vaga que recull el Toni, bueno, el gener crec que va ser. No, però n'hi ha, en això que expliques tu, n'hi ha una, bueno, n'hi ha una anècdota que recullo una mica, bueno, no estava escrita cap puesto, és la Margarita Carbó. La Margarita Carbó, que és la filla, la neta del Proudhon, és la filla del Proudhon Carbó, és la neta del Carbó, del famós Carbó del sindicat de la CNT. Ella va ser una nena que va néixer ja marxant a l'exili en el mateix vaixell, no?, que la portava, i va ser l'única sobrevivent d'aquell vaixell, no? Però bueno, ella explicava que la seva mare havia estat a la Libertat Ròdenas. La seva mare, o sigui, no era la seva mare, però sí la que l'havia educat i que l'havia ensenyat i que, bueno, ella sabia... I és una dona, era una dona, la Margarida era una dona molt activa, era allí a Mèxic, i a mi, un dia parlant amb ella, em deia, Manel, no vaig tindre consciència de qui era la meva mare, aquella que... quan ja no em podia explicar res. O sigui, la Margarida Carbó, la vaig conèixer també. Que era una dona molt activa, professora a Mèxic, i d'allò no va tindre... no va saber preguntar-li res a la Libertat Ròdenas, una dona d'aquelles que va estar en totes les vagues, i no solament en totes les vagues, sinó que li va plantar cara al Miguel Arlegui, que va anar al despatx del Miguel Arlegui i li va dir, bueno, aquí te calles, o bueno, no sé què collons li va dir, però la qüestió és que va anar fins al despatx del Miguel Arlegui, que era el poli de l'època. Manel, recordo que la Margarita Carbó ens deia un dia, i a la feia, a l'Edo i ara a mi, que el seu avi havia dit una vegada, quan ella era petita, que l'Anselmo Lorenzo era la millor pluma del moviment. I diu, i allò, jo li deia, avi, però això de la pluma, què vol dir? I ens explicava aquesta infància de... I entranyable a vindre amb el Miquel Izard, amb el professor, ella estava molt relacionada amb l'Izard. I durant un tio, després la vaig perdre de vista, però durant un parell o tres d'anys, i era molt vital amb la Margarita Carbó, amb molta simpatia i amb molta energia, i ella sí que estava implicadíssima en la revolta de la gent, però des de la sensació humanística, i aquesta anècdota de l'avi era tremenda, perquè l'avi mai li va dir que volia dir-lo de la pluma, diu, i ara te l'enteraràs tu d'això. Sí, sí. Però bueno, la Margarida, que era una dona molt activa, no va tindre... Quan es va donar compte ja havia passat la Libertat Ròdenas, no? I això és manca, i després
algú que ens ha mancat a tots plegats, no? Bueno, ja amb aquesta línia, per exemple, una vegada vaig fer una visita amb el centre d'Andalusia del meu barri, de la comarca d'Estepa, que ens van convidar la Maria Àngels i a mi a Besiers, on feien, no dels exiliats, sinó dels emigrats que estaven allà. Vam anar tot un quadro flamenc, era l'hòstia, un cantautor flamenc, un cantautor flamenco que se nos perdia en cada, bueno, l'hòstia. I a la nit es feia un gran acte. I estava presidit pel president d'Andalusia, que aleshores era el Chávez, i el Michel Rocard, que era el cap del govern francès. I jo vaig posar amb els artistes, també vaig recitar allí, i em diu el Romero, que era el president de l'Estepa, diu, oye, diu, Michel Rocard quiere hablar contigo, porque le he dicho que tú eras libertario, y bueno, pues nada, que nos vemos ahora y tomamos un café. I em diu, amb el mig espanyol que parlava el Rocard, diu, vostè sap qui és Sara Berenguer? Dic, sí, bueno, és... I li resumiria que és, però li dic, posant-me estupendo, una abuela maravillosa. Home, jo sabia qui era la Sara Berenguer, perquè ens escrivia els poemes, l'Ateneu, coneixia la seva vida, però li vaig dir una abuela, em diu, una abuela maravillosa. Diu, jo aprendí a coger una metralleta con Sara Berenguer, que havia sido mi maestra en la resistencia. I, bueno, després la figura de la Sara Berenguer és coneguda per alguns, però ha quedat així. El Michel Rocard, sent cap de govern, em va dir que ell la considerava la seva mestra. Per tant, va fer el que dic, que el moviment llibertari, més enllà del que ha aconseguit com a col·lectiu, quan tu veus el que individualment ha portat la majoria de les persones significades que han estat aquí, això si es conegués, es veuria la dimensió més enllà col·lectiva de si se consiguió les 8 hores o se resistió a la vaga, a la huelga, a la vaga de fugues. És que després, quan veus la odissea de cada vida i com s'havia portat amb l'elegància que s'havia portat i amb el que sembrava amb les pitjors circumstàncies, perquè ja es dic una mica el per quan veus aquesta qüestió de com entoma la gent, sempre és per aquestes actituds com la de la Sara Berenguer, per exemple, quan la van nomenar Legió d'Honor de França, la seva reacció, què és el que aquella dona i d'altres mil es donava després amb la vida quotidiana quan tu estaves a cada puesto. Això em sembla que és quan parlem d'efemèrides com aquestes, que estan molt bé, però jo vull, en aquell moment, amb la vaga de Figues, o del que va vindre després, que era que ens matéssim a tots, perquè tots els que estem aquí ens podien haver matat en aquell moment, com la gent seguia apostant pels ateneus, pel coneixement, per la fraternitat. A mi em sembla que això cal remarcar-ho i difundir-ho i ampliar-ho. Jo la canadenca, que estava llegint, i hi havia un tema que era molt fonaller. Se ve que el castillo de Montjuïc, dice que metieron a 3.000. 3.000, se puede ser. Sí. Pues es verdad. Sí, es que no los tenían en las celdas, ¿eh? Estaban en el patio, vale. Tirados allí en el suelo. Y era invierno, ¿no? Porque... Bueno, era el mes de marzo había frío, sí, había frío. Y más allá arriba, sí, pues eran 3.000, sí, 3.000. Bueno, pero es que hay detenidos todo el año, es como... No, es como ahora de cifras no puede estar. Siempre estaba lleno, de detenidos, sí. Pero los días que tuvieron a los 3.000, los tenían no en las celdas porque no entran todos, claro, sino los tenían en los patios, tal. Tú imagínate dormir al raso, o sea... no, me imagino que tendrían alguna manta o algo, porque si no, no lo sé. Pero sí. Buah.
Sí, sí, son 3.000, 3.000, ¿eh? Qué mal. Sí, porque entonces el gobierno militariza, digamos, el sector de la electricidad, ¿no? Y entonces, los trabajadores, al quedar militarizados, tienen que acudir. Y entonces lo que hacen es acudir al trabajo, pero no hacer nada. Y entonces es cuando ya los detienen a todos. Por eso son 3.000 que... ¿Año? Estamos hablando de la vaga de la Renadenca, sí, en el 19. Sí. O sea, que se lo llevaron a Montjuïc caminando. Sí, me imagino que sí. Sí. No, es que era eso, era como el estado de excepción, no, la suspensión de garantías y el estado de guerra. No había transporte. Más allá de cosas cotidianas, de toques de queda, no sé qué, quería decir que una serie de delitos que normalmente eran juzgados por lo civil pasaban a jurisdicción. Sí, mirad, el Bosch debe ser el abuelo. O el sí. Irán del Bosque, este sería el abuelo de la transición. Sí. Era capitán general. Era capitán general. Era capitán general.